Hola! Bé, el Jackie, el meu amic, el meu company, el meu rei, rei. El meu company està aquí, com sempre. Estem aquí al camp, hem anat a passejar per aquí al camp i i estem davant d'una casa de pedra. Té dues plantes, una i dos, i una altra habitació, un altre hostatge. És una casa, és una casa i un edifici del 1885, podeu comprovar. És un edifici amb propietari encara, o propietària, clar. Es conserva molt bé, de pedra, de fusta, i es conserva molt bé. Té més de 100 anys i es conserva molt bé. Està, bueno... hi ha uns ferros, com podeu veure, hi ha uns ferros que estan aguantant la teulada. I bé, hi ha cosetes, bueno, hi ha uns ferros de camp, de tractor, i no hi ha res, gran cosa. Bueno, ja... I ara doncs passem a l'altra habitació, al principal. L'entrada. Està l'entrada. Això és l'entrada, aquí hi ha unes escales que se'n van cap a dalt. O el pou. I això, això antigament era, bueno, això també ho van ser... Això era un estable. Això era un estable d'animals, ovelles, cavalls, no sé, animals, en general. I, com podeu comprovar, com podeu veure, això, perquè hi tiraven el menjar, perquè hi posaven menjar, ranxo, el que sigui, no? Menjar pels bèsties. La palla és... Aquí hi ha una mica de palla, és bastant recent la palla, i aquí segurament hi ficaven l'aigua, no? Diguem-ne que per beure, no? I ara doncs la part de dalt, vigilant no fer-se mal perquè és perillós, clar. I el Jackie vol pujar i no pujarà perquè és perillós, no? I aquí no pugis. Bueno, aquí, aquesta la part de dalt. Bueno, l'aixeta, o l'antiga aixeta, les finestres, i bueno, es conserva bastant bé. L'edifici, com ja us he dit abans, es conserva molt bé, es conserva bastant bé pels anys que té. Està restaurada, a més, s'ha arreglat durant... Segurament s'ha anat arreglant, però, bueno, aquí com podeu comprovar, això s'està caient. És molt perillós on estem i s'està caient. S'està caient. Clar, ara també l'edifici té uns anys i també s'està caient. Com podeu comprovar, això està molt malament. Per aquí no es pot ni caminar, perquè això s'està caient i qualsevol dia es caurà tot. En fi, és perillós el que estem fent, sí, però bueno. I ara, doncs, cap avall. Anem a sortir, que això encara... La teulada està molt malament, o sigui, està rebentadíssima, però goita, aquestes fustes són impressionants, com aguanten, vull dir, tenen més de 100 anys aquestes fustes que pugueu veure. Aquestes fustes tenen més de 100 anys i estan perfectes. I mira que ha plogut i mira que fa anys, no?, que hi són. Però bueno, doncs ja està, hem acabat.
sortim. Bueno, doncs espero que us agradi el meu vídeo per YouTube, per xarxes socials, etc. Jo estic, aquest lloc està, aquest edifici, i ara mateix estic entre Calaf i Sant Martí, al costat de la carretera. De Sant Martí i de Calaf i Sant Martí de Sesgueioles. Molt bé. Adeu, adeu, adeu macos, adeu.